Dit això, us vam explicar una iniciativa que ens ha fet gràcia, avui l'hem coneguda. Resulta que ara que de la política havia desaparegut la puta i la Ramoneta, que es va considerar que ja no era una manera de moure's a nivell polític, doncs ara ha aparegut com a joc. Ara hi podem jugar a casa. Podem jugar, Pere, a la puta i la Ramoneta. Et presento el que jo tinc a les mans, el joc de la puta i la Ramoneta, que l'obre ara mateix. El nom és molt clar i indica una tendència, diguéssim, en política a Catalunya. És un joc de sobretaula en cartes. Perquè has fet un editorial. Has fet un editorial així com aquell que no vol la cosa. Per què? No, perquè és un No, editorial. la puta i la Ramoneta sembla que havia mort, però resulta que són unes cartes... Són una iniciativa d'uns joves d'Igualada, i aquí porto alguna de les cartes. Diguéssim, és un joc de ficció política en el que surten, per exemple, aquí veiem la puta i la Ramoneta. Sí, està molt millor tractada la primera que la segona. Bueno, escolta'm... Per què la Ramoneta ha de ser baixeta? Bueno, escolta'm, aquí truco els i pregunto per què ho han fet així. Llavors, representa que és un joc on es van enfrontant diverses faccions, per entendre's, com per exemple, aquí veiem l'independentista o... l'anticatalanista, però també hi ha el federalista i altres personatges que juguen entre ells amb la idea d'anar guanyant punts i perdent punts per enganyar l'adversari. De manera que poden justament fer això, poden fer la puta o la Ramoneta, una mica com s'ha anat fent en política catalana. Aquí, per exemple, veiem una altra carta on hi ha el corredor mediterrani, que suma 2 punts, en canvi, el dèficit d'infraestructures en resta 2. O, per exemple, la declaració de sobirania en suma 5 i la Constitució espanyola en resta 5. Llavors, la idea és que la gent va jugant i, d'alguna manera, amb aquest joc, aquesta bona gent volen denunciar aquesta mica d'hipocresia o aquesta mena de funcionament que té la política catalana. I diu que l'han fet arribar a prohoms de la política catalana. Són d'Igualada? Són d'Igualada, sí. Hi ha molts emprenedors. Tenim una igualadina a la taula. I anoiencs entre el públic. I el Màrius, que també... Sembla que li ha fet arribar el president Pujol. Sí, que això... Tinc arrels. Sí, que per tant podem jugar a la puta i la Ramoneta a casa. I les normes del joc es poden tocar sempre o són intocables? Perquè el problema són les normes del joc. El joc de la política catalana. La puta i la Ramoneta sí. Clar, llavors pots canviar en l'últim moment. Són uns emprenedors, estan buscant finançament per fer-ho, però vaja, hi ha aquesta edició que ens ha arribat a nosaltres. Això deu ser com la Constitució, les normes del joc, i la Constitució no es pot tocar. Diuen per algun lloc que quan ja tinguem la independència ja no cal jugar-hi, que ja s'ha acabat. S'acaba la puta. Per algun lloc ho he llegit. Ves que no fem una Constitució que es digui així. A la oca, ja. Ens havia fet gràcia aquesta iniciativa i per això avui ens ha vingut de gust d'explicar-ho i aprendrem a jugar i ja us direm si va bé o no va bé. Una altra qüestió, que no sé si us n'heu assabentat, i és que resulta que el Barça ha fet un nou fitxatge. És difícil no un assabentar-se. jugador, ha fitxat un jugador brasiler que es diu Neymar. Ahir el